El president Ximo Puig ha rebut a la presidenta del Consell d'Administració del València Club de Futbol al Palau de la Generalitat. Lei Hun ha aprofitat l'ocasió per regalar al president una camiseta oficial amb la senyera que porta el seu nom. Després de la reunió, el cap del Consell ha destacat la internacionalització del club com a plataforma per projectar la comunitat al món. Li agraïsc a la presidenta tota la seva bona intenció en aquest sentit, perquè realment el València ens obri també una nova porta de negocis, oportunitats i també de situar València en el món. El president Puig ha incidit en la imatge positiva que l'esport dona al nostre territori i que suposa una oportunitat per a les empreses i els productes valencians al mercat exterior.